els productes típics de la nostra cuina, Carolina, arriben a Suècia. Així és, en pari, els nòrdics han descobert sabors que ni sabien que existien. Triomfa a Suècia amb plats que duen botifarra de bocairent, cacau del collaret o arrop i talladetes, plats de la nostra cuina més tradicional, reinventats per les mans de Jordi Garrido, un cuiner de Xàtiva a qui els honors li han arribat des de l'altra punta d'Europa. Cuiner de Xàtiva, 30 anys de vida i 14 de formació a foguers de tot Espanya. Però ara l'èxit li arriba ni més ni menys que des de Suècia. La sorpresa va ser que la gent estava super emocionada, super al·lucinada, ens van donar una enhorabona, ens parlaven de plats, de tots els plats, del menú, a cada taula que anava comentaven un plat diferent, els havia encantat. I tot gràcies a la invitació d'un dels millors restaurants del País Nòrdic. La proposta, durant un cap de setmana, Jordi es convertia en el seu cuiner. El resultat, plats de la nostra terra, com este amb botifarra de bocairent, armadí de Xàtiva i arrop, que han travessat Europa i que acumulen felicitacions. Estic tan lluny de Magassa, en una plaça que no és la meua, que no conec, i estic tot bé, no? Ha sigut el màxim, no? Com a professional i com a persona. En dos dies van cuinar 1.600 plats per a 130 comensals, amb uns ingredients que també havien creuat el continent en caixes frigorífiques. Oli, confitures, formatge, tot això ho han posat tot. Jo, fins que no vaig arribar al restaurant i vaig posar tot el menjar en les neveres, no estava tranquil. Plats que cuinats a Suècia o a Xàtiva saben el mateix, a somnis que ja s'han començat a fer realitat. Pensa així en aquest gust, en aquest sabor de goma, no? En el havent triomfat, no? I ja està.